Mira, mira, mira. Hòstia, soc Neymar un altre cop, no! No vull... No! No, tio, que Vai cap feo. moto, vens? Mira com et toco la guitarrita. Taca, taca, Toco taca, el sax al taca. fort. Mira el saxo. Vale, vale, on caiem? I jo, aquí. Aquí. Vale, aquí on has marcat. Ja, tira't. Pa abajo, pa Segurament abajo. caigui molta gent, eh? Pa abajo total. És que me l'he de pillar, tio. El què? He de descobrir el sitio. Clar, clar. Vamos, vamos. Se cubre todo. Vale, he baixat lo més ràpid que he pogut, eh? Vale, tio, hi ha molta penya, bro. Tu vine amb mi. Fes-me cas. Però on ets? No et veig. Ah, vale, ja. Aquí. Vale, anirem a aquesta indústria i ens el quedarem per nosaltres i ja veurem què farem. Sortirem a una merda de loot, però... Hòstia! Pase de batalla, subida de nivel. Se de batalla. Vaya puta merda loot, eh? Realment? És bastant escueto. Pistolica i... Té, vols això? I a dormir. On? M'han disparat, jo crec, eh? Ah, no, m'has donat... algo. No. Bro, estic cagant. Vale, què fa? Què va? Ah! No, ayuda! No. Ai. Otro rollo, bro. A veure. Otro se va mío. ¿Cómo? ¿Qué? Otro rollo. Vale, mort. Vale, sóc una mica inutilíssimo. Vale, espera, que sóc inútil nivell dios. On ets? Em disparen. Me dan. D'allà darrere. Vale, Darrere. espera't. Agafo madera per construir. Vale. Le toca un poco, crec. És un bot, tranquil. Ja està. Botíssimo. Te'l mereixes. Dale, sóc un dios. Ferran. Què? Per què no es pot? A veure si es pot aquest d'aquí. A veure. Segueix-me. Com No es poden aquests camions. Que asco. com tiro l'arma? Ferran, vine aquí, vine. Fica això. Exacte, molt bé. Hòstia! Escudico. Vine, aquí. Són dioses, eh? Com controlem aquest videojoc? Tinc les armes repetides, crec que hi ha un problema aquí. Vale, a veure, al punt. Vente. Oi! No, mira. Tio, és que ningú camió d'aquí es pot agafar. Ixa, súbete. ¡Véngale! ¡Ahora! También que a la El radio. evento de desafío ha comenzado. Uy, se lía. Hostia, hay escudo allá. On? Mira, escolta el mazo. No, tío. Que em sortirà... No, para, que em sortirà... Copyright, tio. Sortirà copyright. Et saltarà el copyright. Em Puja. saltarà el copy. Bro, com es puja aquí? Ah, vale. És veritat. Ah! Tio, per què ha saltat en aquest personatge? Vinga-le. Era Bad Bunny, eh? Home, per això. Perquè Bad Bunny està Vaya mamao. tema. Temacíssimo. Vale, tornem al cotxe. Tenco la ràdio, tranquil, però és que així anem més ràpid. Sí. Bro, puja. Ah, ara. Hòstia, tinc 100 d'escudo, eh?
100 d'escudo, 100 de vida. Mae mia, estic al màxim. Vale, espérate. Parada. Parada. Com es puja? Vale. Paradíssim. Has fet aquí una escala, vale. Una merda. Una merda! Guarda més. Hòstia. Poción de escudo. Vale, bro, tornem al cotxe. Condueixo jo! Condueixes tu? Vinga! No em matis si pot ser. Nivel de gasolina bajo. ¿Esto qué es? Que ens hem quedat sense gasolina, bro. Corre! Corre! Corre como el viento. Mira. Com que a nivell de gasolina bajo? No me jodas, que ens hem quedat parats a mitja la carretera. Vale, arribem a la zona, arribem. Mira, Cambiazo. mira. Cambio. Cambio. Cambiazo, Mira, mira, cambiazo. No va aquest. I aquest? Tampoc. No es pot fer cambiazo aquí. Esto es un culo. Vale, Ferran, pues anem caminant, així fem cames, tu. Vale. Pim. Vaig agafar madera. Ui, Sí, agafa madera. agafo madera com en el Minecraft. Hòstia! Que m'ha sortit un achievement. Ayuda de rank con pan, hòstia. Hòstia! Bro, Uri! M'han dado! Uri! Sálvame, Uri! Vale, està mort! Vale, Uri! Vale! Dale! És que em fan un francazo. Seria molt trist. Però dona-li el... Bueno. Para! Mira. Buah. Com anava aquest senyor. Com hi anava, Vale, ara no tinc vida. Vale, tranquil. Ja vendes, ja... Vale, et dono un escut i un botiquín. No, les vendes no, deixa-les. No! M'he curado, tío. Bueno, té i té. I aquí... Perdó. Em poso el botiquín o què? De sniper, bro. Però fica't al botiquín. Ara. Tens bales de sniper? No tinc. F. No tinc sniper, tio. Però Hòstia! bales, no sniper, bales. Com es veu si tens bales? A dalt hi ha trampes i recursos i hi ha munició i hi ha equipo. Veus? Si cliques en l'inventari. Ah, vale. I a munició, si tens bales... Espera, bro! No! Ui! Ara, tranquil. Me he asustado, tío. Bro! Bro, veu-te l'escut. Com? Quin escut? Si no en tinc. No tinc escut. No té un milió, no me fa... Bueno, l'hem perdut, no passa. Vale. Estamos activos, papi. Vale, va, vine. Espérame. ¡Hostia! Així pots passa? disparar. Combustible bajo, ja comencem. Joder, tío, aquí la peña es deixa els cotxes per aquí. ¡Hòstia! Se me lió. Bueno, va, vine. La penya es deixa els cotxes per aquí i a lo XD, Hòstia, piranyes. Vale, anem cap a la zona o què? O sigui, cap al ojo de la tormenta o què? Rojo de la tormenta. Jo que sí, no? Ey, una casa, bro. ¡Oh! Búnker. Bunkerísimo. Bunkerísimo. Bunkeríssim. ¿Ya loot, guapo? No, ja ho han lotejat. Bro, una presó. Bro. De locos. Un ascensor funciona. Hola, que es pot pujar per aquí. Oh,
Bro, life hack. Oh, no. No, Un pasadizo secreto. bro. De locos. El pasadizo secretísimo. Bueno, va, vine a esas complicacions. Yo voy a un arbusto, para amagar-me. Pues aquí n'hi ha un. Ja, però per amagar-me jo. No, aquells ja els van treure, crec. No jodas. Joder, pues era un bon meme. Mira, Era un bon meme. mira, mira, mira. Súbete a la moto. Pugem per aquí. Súbete a la moto. Pugem per aquí, va. Sento com anar al Zelda, sí? Piqui-piqui. Ting, tiqui, ting, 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 tiqui, ting, tirin. Hòstia, hi ha gent, crec. Com? Ei, hi ha Vale, gent. deuen ser bots. Si ens disparen de tan lluny, deuen ser bots. Vale. Però són Va, bons, sí. Són bons bots. Tio, m'estan rebentant. Ja està. Espera, no que estiguis pas, no que estiguis pas. Veus? Ja està. Ah, sí. vale. Facila. Hòstia. El vendaje. Oh! Bro, se'ns està complicant. Tenen helicòpter uns. Oh, Vale. els he tocat. Vale. Uri, que venen per nosaltres, tio. Tu creus? Jo crec que sí. Vale, li he donat a un. Vale, un mort. Vale. un mort I l'altre està res. Un l'he tocat. No. L'ha reanimat, No jodes. Vale. Aquest ja està mort. No! Se'm complica. Mata'l, bro. Vale, et reanimo. Vale, reanima'm. Vale. Aquí estem protegits. Oh, no, és veritat, hi ha un jetpack. No me n'havia enterat. Hòstia, Uri. Sento tiros, Quin miedo. Ui, Quin me miedo. l'he pillat sense voler. Espera, espera que em curo. Tu pilla't aquest botiquín d'aquí, bro. Tu pilla't-el per tu. Hòstia, n'hi ha dos, tio. Vale. Teníem dos Vale, i queda't botiquines, l'altre. xaval. Queda l'altre. De record. Què Què és cony? això? Què cony? Per què no m'ha anat al botiquín? Un jetpack. Bro. Val, Uri, cúbreme aquí. Queda't per aquí. Per què? Què tens? Bro, Perquè m'estic curant. Vale. et mereixes el jetpack tu. Te'l mereixes. Oh no, espera. Bro? Ara. Però no facis tonteries. Bro, no facis tonteries, Vale, és que que- l'hem de guanyar. Hem de guanyar, El guanyem. Se gana. Vale, Uri. On anem? Anem cap a l'ojo? Oh, Mira. pillem l'helicòpter? Ah, no, està No, rebentat. està res de vida, quins fots... Bueno, pilla'l. Pilla'l. No, Uri! Uri! ¿Estás loco o qué? Helicòptero. Uri! Baixa, que em disparen! Això a mi també ens ho feia, no pel cul. No! Baixa, tira. Que locos. No, Ferran, què fas? Estàs boig. És que els hi vull donar. Ferran, vine, no els hi vulguis donar. Ja vindran ells. Ens hem de curar, mira que poc. Salut. Vine. Entra, ràpid. Pues ho venda. Sí, cura't. Vale. Cura't de tot. Estic aquí. Vale. Jo crec que em pillaré un altre boti, Pilla. Uau. És que no tenim escut, tio. No en tenim, tio, Estem crazy. He escoltat un cofre. Oh, bro. Saps què és això? Què és? Porta el botiquín o tira-te'l. Això ens pot servir molt, el que tinc ara a la mà.
Me'l poso? Sí, sí, posa't, el que no tenim escut. Per almenys anar 100 de vida. Vale, estamos pepinos, Estamos pepinos. Na, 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 na. Vale. ¿Qué es esto? Vale, vine. Vale. Xix. Anem pel drop. Xix, calla. Vine. Però no hi anirà molta penya. Sí, però és igual. Vine. Hi ha un altre drop allà, Sí, nosaltres anem per aquest. Ens queden poques persones, bro. Tu pilla, jo et cobreixo. Bro, escut. Pilla l'altre escut, tu. En plan, veu-te l'escut, aquest que hi ha aquí. No, agafa, dóna'm. Vale. De locos. Pirem, Vale, vine, Ferran. Ui, no, de locos. Ets molt bo. pirem. Com has sortit? Amb el jetpack. Ah, va. Pirem. Mira, sí. Ui, allà s'estan picant, Vale. Ara estem bé. Ojito, tormentica. Vale. Quan se'ns compliqui, tu et fiques. Quan jo digui tortuga o el que sigui, o una xurrada et fiques una mica, et tirarem això que tinc a la mà, vale? Què és? Ja ho veuràs. Vale. Tortuguita i se lia. Sí. Allà n'hi ha. Sí. No busquem lluita nosaltres. Vine. Vale. Vale, no escondemos. Vale. Disparen! Vine, és el moment, vine. Tortuga! Vine. Però 3, 2, 1, tortuga. Hòstia! Que estic fora! Bro! No! M'he fet mal! No! Ajuda! Sí, se'ns ha complicat. On ets? A dins la tortuga. Hòstia! Vale. Hòstia, tinc miedo! On són els malvaus? No som-hi. No som. Tinc por, tio, tinc molta por. Estic cagat. Jo també, calla. Vale, estic a 80 de vida i 1 d'escut. Jo estic a 80 de vida. Vale, Estàs dins o què? Sí. No, quedem-nos a la tortuga fins que la tormenta vingui. Vine, puja, que reforçarem la tortuga. Puja. Mira-la. Va, ara ningú pot entrar. Oh, yeah! Ara ningú pot entrar. Estic cagao. T'ha molat o què, la tortuga? M'ha molat. Hòstia, no, que m'he caigut. Vale, baixa, però no et tiris, baixa. No, bueno, tira, ja que estem. Tinc jetpack, tio. Vale, ens esperen els rivals. Com? Val, els allà també s'estan disparant. Vale, són bons amb el Franco, són bons. Vale, no, em maten. No! Derribao! Merda. No! Guanya aquesta merda! Guanya-la! He vist com et mataven amb els meus propis ulls. Guanya-la, tio! Dios, ets boníssim! Dios! No puc fer meravelles, també et diré. Guanya-la. Bro, joder, mira la vida que estic, no tinc company. Oh shit, tio. T'has quedat sense Neymar, tio.
Vale, va, tu pots, tu pots. Vale, diuen que s'estan picant. Què hi ha aquí? Aquí, estan aquí, estan aquí! No, tio! Tercers, bro, tercers. Cuidao! Loco, güey. Cuidao! Preparaos. Són boníssims. Ara Són la boníssims. va guanyant. L'hem de guanyar, tio, perquè si no pel vídeo no ens surt, Si no pel vídeo no ens surt. Vale, es guanya, tranquil. Es guanya. Para. ¿Estás? Estoy. Dale. Vamos. Em dius, Venga, Marca. Aquí. No, es que aquí no. Aquí. Aquí? Rincón recomposo. Vale. Que és on hem caigut abans, No sé si ho recordo. Bé, Ferran, bé. Sí se puede, Ferran. Estic modo sexo, Vale, Cauge, no et preocupis. Bueno, jo caic molt malament, perquè ja estic al terra i no tinc cap casa ni res. Oh! Salvada de Dios. Me'n vaig cap a la zona nevada. No me jodes. Vale, Ferran, se m'ha complicat i estic marxant. A on? Veure. No ho sé. Soy un forajido. Una canya de pescar, per què serveix la canya de pescar? Per pescar al riu o al mar. Però és una merda. Pots pescar armes. Inclús peixos. Fui a la orilla del río. Vale, tinc escudito. Vale. Re guai, de moment. Una puta merda, Ferran, tio. No Vas som bé, sol. no? On ets tu? Jo estic a una petita cabanya que he trobat. No tinc armes, Tu estàs bé o no? Ens Tinc... parlem pel psicocomunicador, què? Tinc 50 d'escut. Necessito... En plan, tens armes. l'escut o ja te l'has ficat? Em queda un escut petit. Vale, me'l ficaré jo, si em sap greu. Pots venir on estic jo, que aquí hi ha madera i hi ha de tot. Vinc. Estàs molt abajo, no? És que Sí. estic anant loco, Vale, et veig. No puedo. Vale, no, ja està, ja tinc escut. Ja, és que a mi em sobra. Oh, m'han disparat uns francos. Oh, Ferran, estàs amb mi, no me lo creo. Ferran, mira, ens tanquem, confinaos. Tira'm. Bro, vols saltar? Què cony? Salta aquí on estic, ràpid. No tenim molt temps. No puc. Hem de recuperar el que és nostre. No puc! Bro, no sé saltar. Com que no pots? Vale? No sé saltar, tio, no sé saltar. Bro, no sé saltar. Tio. Bro! Tio, saltar Tu, cap a... que no sé saltar, tio! Ara, cony! Ara sóc jo qui no pot. Tio, no! Ah, no, va, pel culo. Tu, no tinc armes, tio, tinc una puta pistola, merda. O una metrallet, jo que sé què cony és. Vale, ja està. Vale, Ferran, ja Vale, estem. estem lejos. Anem tirant ja cap allà. Ori. Dime. Bro, Què? la tortuga. Bro, la tortuga. Tens la tortuga? Vine, mira-la. La tens. Vale, guarda-la. Vinga, vine. Vamos. Quan sigui el moment clau no es pot... No la podem deixar caure. a la Tens tortuga. armes de sobre, tio? No moltes. Jo, és que tinc una, tio.
Ai, ai, ai. Vale, hi ha penya allà, Hi ha penya allà. Uri, que hi ha penya allà. Sí, sí, Uri. tranquil. Uf, casi lo bien. Vale, va. Vale, vale. Anem. ¿Cómo? No, malardo, tio, malardo. Es que mira que seguirá fer de nit, ara. Bro, No! tortuga? Estic ballant! Estic crazy! No, estic crazy! Tranquil. Reanima'n. Vine, vine. Vale. Bro, que estic fora! No! No Ayuda! moguis. Ayuda! Ajupa't! Està venint algú. Ajupa't! Està venint un pavo. Bro, ayuda, tío, ayuda. Un Wolverine. No, bro. Tranquil. Buah! Mort. Vale, Li he entra. cargat un headshot. Li he cargat un headshot. Entra. Tinc 0 bales, Tinc 0 bales de la única arma que tinc. Allà hi ha bales i armes. Què estic fent, tio? Bro, deixa d'editar, ja... Va. Merda. És que això d'editar... No ho controlo. A veure. Jo vull a... Vale. Què és això? Té, bro, vols tot això que hi ha aquí, per tu. Vull Té, tot això. agafa tot això. Vull això. Vale, ja estic feliç. Vale, bro, vine on estic, que hi ha un escut per tu. Ara et falta un botiquín per tu. I ja estarem igual. Bro, vine aquí on estic. Bro? Sí, estic aquí. Cajita. Oh! Vale, tens un escut. És que et falta botiquín, tio. Escudíssim. Val, tira't aquest altre escut. Per tu, agafa'l. Oh, la tormenta. Agafa'l i corre. Hòstia, un botiquín. On està? On està? No el veig! Tio. Ja està. Marxa. És igual. No, bro, no em diguis que et mors, tio. Em moro, tio. Que em moro. Tio. Tira per la rampa. ¿Cuánta vida estás? Vale. Venga! Tio, és epiquísimo. A quan estàs? No arribem ni de puta conya, Hòstia, que aquí hi ha un forat. Bro, no arribem, bro. Oh! Bro, cura't, bro. Vale, crec que tu sí que no arribes. Vale, bro. Et faré un homenatge. Venga, agafa'm la tarjeta. Vale, on està? Està aquí. Aquí. Vale. Vés-te'n. Running in the 90s, tio. No, tranquil, que jo sí que arribo. Sí, Vale. M'agafes la tarjeta i em revives. Si pots. A veure. Vale, però és que està... Dintre de la zona no hi ha ningú en autobús per reviure, bro. No me Bueno, digas. ok, és que... Me'n vaig a tomar por culo. Reviu-me, tio. Cuidado que no surto, Sí, que Ara. Ves, porfa, si pots. Sí. Vale. Uau, bro. Tio, per què sempre t'has de morir, tio? Sempre et maten. No, sempre em maten mis cojones. Abans t'han matat a tu. Ara m'he mort perquè m'he posat una mica nerviós, la veritat. Perquè no havia vist la tormenta. Estan fent una mica... Per què em truquen? Parguera.
Està a 500 metres, creus que arribo? Arribes. És tonto el meu personatge. Et poses a tocar. Et poses a tocar, ja teque. És que com em trobi ara algú per aquí, sí que em riuré. Si trobes algú avortem, No, és que, tio, queden 4 segons, tio. La tormenta. Però la tormenta triga, la tormenta és que triga. queda just a l'avió, ai, al camió. Crec que sí que et puc reviure. Jo crec que sí, Això sí, no t'he agafat cap arma ni res, bro. Queda una mica... Queda una mica fora, però jo crec que fas així en un segon. Des de dins crec que ho podré fer. Bueno, això espero. No ho sé, espero que sí. Vinga, Uri, tu pots, Uri! Ets el Vale, meu ja estic salvador. entrant al bosc. No, no. Ah, no, em pensava que hi havia algú, vale, res. Venga, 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 pa pam pam. Pa pa pam. Arribes. I la tormenta ni et toca. Vale, aquí hi ha armes. Vale. Se viene. Va, bro, va. Se puede. Va. Bro, treu el punt si pot ser, porfa, del mapa. Venga, bro, va. Com esteu? ¿Qué ha passat? Ui, ha tret com llum a tot Eh. On estic? On hi ha les armes? Vale, tinc algo. Algo tinc. Vale. Uri, aquí estamos, Vale, bro, necessitem materials, escolta tot. Vale, sento tiros. Sento tirísimos. Venga, se puede. Bro, andam morroleta en una camioneta. Vinga, Fot-li. no sé si aquesta camioneta podrà pujar això, Vinga, va! Confiem en tu! Com li diem? Serà el nostre cotxe, com li diem? Manolo! Manolo, Manolo. Manolito. Tenim un helicòpter. Oh, allà hi ha penya, No sabràs el que tinc. Bro, tens una tortuga, ho he vist. Madre mía. Vale, quan em diguis, No, te la tiro. Vine. Bueno, no, és igual, tu. Allà hi ha penya, els he vist, per tant, agafem l'avió. Ràpid! Estic entrant, deixa'm, vale. Campió. I veus, ens estem disparant. Per això hem d'anar a baixa velocitat. Per tant, a baix. I el Manolo no pot, Aquest és el Manolo 2. El Manolo helicòpter. Hòstia, que ningú condueix. Quin puto susto m'ha fumut, bro. Bro! Señores pasajeros, esperan que haya tenido un bonito vuelo. Venga, abajo. Vale. Bro, I am the flame of the flame. Ai, que m'estic cremant. Oh, s'estan disparant. Vale, ja estic recuperadíssim, bro. A mi em falta escudo, tio, però s'ho va. Bro, et veus en cor de pujar fins allà dalt? A la nau aquella? Això d'aquí dalt? Puc intentar. Jo crec que amb l'helicòpter ens ho fem fàcil, vinga, agafem-lo. Té vida? No, però només serà pujar, això.
japonès. Cuando eso yo. Sí? Sube. Subir. Vinga, No, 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 no. Baixa, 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 baixa. puja, puja ràpid, puja, puja. Puja. Li estic donant a la puta, Bro! Bro! Vale, estic. Pam, pam. Dale! Ja està, vale. Missió en helicòpter feta. Bro, tornem a estar com abans, ens queden res. I aquesta música? Espera't un moment. Sona una alarma, Albert. Sí, sí, està xulo. Ferran, em sents? Sí, sí, sí. Val, vine. Val. Què hem de fer aquí? Què hem de Bro, fer? estan aquí, marxa. Bé, marxa, Ferran. No! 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 Anava a tirar la tortuga, tio! Que asco, que asco. Com es tira la tortuga?